Miquel Martí Pol deia que per la cançó no hi ha temps ni fronteres. Aquesta cançó podria ben venir-se que és del Mediterrani, perquè a Mallorca la canten, també a l'Aragó i a l'Alguer, i fins i tot a Grècia. Potser un mariner la va sentir cantar. De tan bonica que n'era, se la va prendre d'una regulada i l'anava canturrejant, mentre feinejava dalt de la barca que el portava d'un port a l'altre del nostre mar. Thank you.